Hola, nens i nenes! Avui us hem preparat una activitat que fareu des de la nostra plataforma Nodes. Els vostres pares, mares o algú de la vostra família ha d'anar al navegador Google i escriure Nodes CREDB. Un cop allà, agafarem la primera de les opcions i ja estareu a la pàgina Nodes del nostre centre. Aquí anirem fent tabulador o farem clic a l'apartat que posa Recursos. Un cop a Recursos, baixarem cap avall i arribarem fins a Symbaloo. En aquest Symbaloo hi tenim moltes coses per treballar i jugar, però ens centrarem en la tercera de les icones, la que posa Contes per P3, P4 i P5. Farem clic i aquí tenim tot un seguit de contes que us hem preparat. Els primers contes, el cargol serafí, la puça Leocàdia i l'arbre màgic de les paraules, són contes accessibles que podeu jugar utilitzant el teclat i escoltant uns contes meravellosos. Després tenim una sèrie de contes que són només per escoltar, però que els vostres pares, mares o algun familiar us haurà de preparar. I escoltarem contes molt bonics com els de la Moixiganga, audiollibres de la ràdio del RAC1 o de la Corporació Catalana. Esperem que us agradin molt i ara us ensenyarem com utilitzar un d'aquests contes accessibles.